El Rafa és un dels principals organitzadors, per no dir l'organitzador principal d'aquesta trobada. Sí, sí, representant el Gremi d'Hostaleria, organitzo una mica amb l'ajuda de grups de cata de la ciutat aquest event per fomentar una mica la cultura del vi aquí a Terrassa. I tenim la sort de comptar amb la col·laboració dels grups de cata de la ciutat, que hi ha molts, la Terrassa del Vi, el grup de les Divines, el Social Tas, que formen part del món del vi de la ciutat i col·labora i les agrada participar en això, col·laborant i ajudar-me, no? Perquè al gremi aquests dies anem a tope de feina i necessitem ajuda externa. No? Llavors... molt bé, això està bé. Explica'ns una mica quin serà el funcionament. Bueno, el funcionament és... passarem vi, caves, vi rosat i vi negre a cegues, tapat, la polla tapada, i llavors tenen un petit examen que tindran de posar l'anyada, la varietat de raïm i el nom del celler. Tot això, hi han tres dones dels grups de cata de la ciutat que faran la presentació del vi. Elles aniran parlant dels vins i no coincidirà amb el que estan servint, no? I llavors els participants tindran de buscar aquest vi. Un cop de puny de Barcelona. Veig aquí uns bufa. S'ha de tenir ganes de passar-lo bé, provar cosetes i estar de festa major, és el que fa falta. No s'ha de saber gran cosa, no? Perquè donem moltes pistes, no? Tant les tres noies que presenten, la Ivonne, l'Esther i la Núria, donaran moltes pistes que el que estigui atent serà fàcil d'encertar tots els vins. Però no podeu posar el xarel·lo vermell, no? A Terrassa hi ha molta afició al món del vi i hi ha bastant nivell, no? Hi ha diferents associacions de cata que participen a molts concursos per passar-lo bé i han tingut molt bons resultats a nivell nacional, eh? Vull dir que ja estem bastant reconeguts als terrassens. Molt bé. Jo, com a aficionat, és una de les coses que encara vaig una mica més perdut, el tema espumosos i això, però bueno, hem començat fort. Com el definiries, aquest cava? Bueno, sí que té aquesta punta a la boca de torrats, es nota la cremositat al fons. També em despista una mica perquè també jo noto una mica de cítrics i això. Però bueno, és un cava que té molt bones sensacions, a més té un color daurat supermaco i no sé, té molta presència. Doncs encarem ja aquesta segona ronda de cates, en aquest cas doncs, també és un vi espumós o un cava, i estem amb un dels seus catadors, un concursant més d'aquesta mostra, el Lluís Ferrando. Què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. Ens agradaria doncs, que provessis aquest cava i que aviam en directe què ens pots dir què et sembla. Veiem que primer doncs, l'olora, es fixa en el color... I després no oblideu la pregunta al bas. Marca les deus més comuns que hi ha a Espanya. Què t'ha transmès aquest cava? Bé, el noto molt fresc, però haig de deduir la diferència entre el primer i el segon, perquè jo sóc poc experimentat amb cava, llavors sé que ens han dit que un és monovarietal i l'altre té tres, un varietal de raïm, i estic intentant buscar la diferència. Sé que un és més cítric, i un ha de ser més daurat i l'altre més palla. Jo busco la diferència i ja ho tinc ben clar. Molt bé, són molts els paràmetres que el catador s'ha de fixar per desxifrar quin tipus de cava és. Hem vist també que miraves doncs, el color, l'olor... Sí, sí, sobretot per això, per diferenciar quin veia més color palla, quin veia més color de 24 quilats, com han dit. Bueno, ho tinc claríssim, eh? Ja tinc dos punts a la butxaca. Això és bo. Perdoneu, sou del grup de cata de la Vinya? Sí, Vinya de Déu. Molt bé. Què us ha semblat a vosaltres? Home, està molt bo. Sí, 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 tremendo. Sou... una mica refredat, sou... Tranquils. Sou més experts en vi que en cava o no? No, bueno, experts jo ara mateix en res, encara que acabem de començar, però en vi, en cava no.
Expliqueu-nos una mica aquest concurs, el tas de vins popular d'aquí Terrassa. Quins són els paràmetres que us demanen que heu de deixar? Bueno, demanen... Bueno, aquí ho veus, demanen la varietat o la criança que pugui tenir el vi o el cava o la bodega o... Bueno. I el grau de dificultat, què tal? És alt? Per nosaltres sí. Nosaltres portem poquet temps amb la nostra... amb el nostre grup de cava, de cates. Perfecte. Bé, doncs que tingueu molta sort i aviam si... Ja ens ho trobarem. Aviam si sortiu guanyadors per sorpresa, que home, també pot ser. Sí, amb això sí, segur. Hem vingut a guanyar, segur. Clar que sí, que gaudiu molt, que us ho passeu bé. Gràcies. Doncs, a diferència del cava, ens trobem doncs, en la primera ronda de vins i amb el vi, tant el rosat com el negre, s'ha d'encertar la denominació d'origen. És una qüestió fàcil? Per mi, no. Perquè no sóc expert. I què li sembla el grau de dificultat? Home, per la gent no experta, molt difícil. O sigui, encertar-ho tot, quasi bé impossible. Molt bé, moltes gràcies.